Bon dia, el soldat desconegut de Cassà de la Selva ha estat enterrat avui al cementiri de Cassà, gairebé 2 anys després de l'exhumació i que els encreuaments d'ADN hagin descartat que fos cap dels 2 brigadistes estrangers que sospitava que podien haver mort a l'indret. La consellera de Justícia, Esther Capella, ha presidit el funeral. Aquest és el lloc on durant prop de 80 anys hi van descansar les restes del conegut com el soldat desconegut de Cassà de la Selva, que es creu que es podria tractar d'un brigadista internacional mort als últims mesos de la Guerra Civil. L'indret es va exhumar el setembre de 2017 en el marc del Pla de Fosses. Segons l'informe arqueològic, corresponia a un oficial republicà, concretament un tinent per una estrella de 5 puntes i unes franges grogues a un tros de gorra que es va trobar, que hauria mort entre els dies 3 o 4 de febrer de l'any 1939, coincidint amb la retirada de les tropes republicanes i l'avançament de l'exèrcit rebel. L'home va morir d'un tret al cap que va rebre des de darrere. La identitat del soldat continua sent una incògnita després que els encreuaments genètics hagin descartat que es tractés del brigadista txec Pavel Antoš ni tampoc el brigadista croat Josip Mufik, de qui els familiars sospitaven que haguessin pogut morir en aquell indret. La tomba del soldat desconegut sempre ha tingut flors i sempre ha gaudit del respecte que mereix un repòs etern. El soldat, però, mai va tenir un comiat digne. Avui el tindrà. Han passat 80 anys de la seva mort, però mai és tard per reconèixer i per dignificar allò que algú no va voler que fos recordat, ni reconegut, ni dignificat. La consellera de Justícia ha presidit el funeral que s'ha celebrat al cementiri de Cassà de la Selva, on ha estat enterrat definitivament amb poques esperances de poder-ne conèixer la identitat i responent a la llei que estableix que les víctimes no identificades ni reclamades s'han d'enterrar als municipis on es van trobar.